Moltes gràcies, senyora presidenta. Hi ha una cosa en la que tots estem d'acord. Esta comissió ha sigut un èxit. I des de Compromís, que varen votar a favor de la mateixa, ho celebrem. Això sí, va arribar tard per l'entestament d'alguns en no celebrar-la, però més val tard que mai, veritat? I així estem, concloent els treballs que deurien haver-se fet fa molts anys. Però hi ha mentides que et persegueixen fins al final. I n'hi ha professionals de les mentides i de l'engany. Aquells que ja sabien que Al-Qaeda havia col·locat les bombes que van esclatar l'11 de març seguien insistint en la possibilitat de que fora ETA, perquè els seus càlculs electorals els beneficiava. Són els mateixos que se van obstinar en l'oblit de les víctimes mortals del terrible accident del metro de 3 de juliol. Els preocupava més l'esdeveniment mundial de la visita del Papa i, a més, temien les conseqüències penals de la seva deixadesa i abandó del Servei Públic de Transport. I no va ser un accident qualsevol el que va ocórrer, no. Va ser especialment dolorós, dantès, que és la paraula més repetida per a aquells que, per desgràcia, varen visualitzar aquelles imatges que no han pogut esborrar de la seva memòria. Desaparició de proves, destrucció reconeguda de proves, dubtes que tenim ara mateix sobre la ubicació del maquinista i la interventora, personal de FGV accedint al lloc del sinistre, dipòsit de proves en mans de les parts sense mesures de vigilància, com es pot veure així, l'entrada de gent en FGV accedint al vagó. Són alguns dels tenebrosos fets que acompanyen aquest cas. Gràcies als treballs d'aquesta comissió hem descobert que va haver descoordinació en l'atenció immediata a les víctimes. S'ha llançat llum al model d'atenció del govern del Partit Popular a les víctimes, casa per casa, oferint favors sense que les víctimes pogueren saber què es podia demanar i què no, què eren drets i què eren favors. Tal volta unes ulleres, un lloc de treball. Alhora, va haver interès en no alarmar a la població en l'accident, perquè, clar, no encaixava el luto en la imatge de la València feliç que es volia vendre, especialment per el senyor Camps. I, en conseqüència, es va desinformar a través de la televisió pública. Després, el Consell va decidir l'apagada informativa perquè els fets que eixien a la llum no els deixaven en bon lloc. Per la qual cosa comptaven en eixa televisió manipulada, controlada per el govern. Hem aconseguit esclarir molt sobre el model de funcionament de FGV. La seguretat, efectivament, descansava en el conductor, sense més, al que cada vegada se li exigien menys requisits i menys formació per accedir a aquest lloc de treball. L'explotació per damunt de la seguretat. Cap control sobre la velocitat. L'empresa rebia les propostes sindicals, és cert, mancant un interès propi de l'empresa, de la direcció, en les millores en seguretat. Fins que va succeir l'accident, l'empresa no va fer res, no va voler ni investigar, perquè no volia col·laborar en arribar a conèixer les verdaderes causes de l'accident. Temia, sens dubte, el que significava i significa llançar llum sobre els fets, perquè n'hi ha, efectivament, conseqüències penals. Investigar significava col·laborar en la seva imputació. I en això el Consell estava d'acord. Així que s'entén l'interès reiterat que mostraven per destruir la prova principal. Per destruir la prova principal, sense que es practicaren cap tipus de proves. La política de la por va regnar en FGV. Cartes alertant, ocultació d'informes durant anys, inclús de l'auditoria de risc als delegats de prevenció, mentires a la inspecció de treball, una política de personal i de direcció encaminada més a l'ocultació que a voler conèixer la veritat. HM Sanchis no és més que una prova més de tota la manipulació que s'ha patit en aquest cas. Una més. Ara ho sabem, gràcies a les hores de treball d'esta comissió. I la guinda d'aquest despropòsit la va posar el president Camps, que no volia que la seva imatge estigués unida a la mort, al dolor, a la mala gestió que suposa un accident de transport públic del qual ell
era, sens dubte, el màxim responsable com a cap del Consell. Així que s'oculta, s'amaga i nega aquesta recepció oficial a les víctimes, ni tan se vol una foto. Mentre passen els anys i els compromisos nascuts de la comissió del 2006, aquesta comissió manipulada, vergonyosa o millorable en paraules d'altres, els compromisos incomplissen pel govern del Partit Popular. La llei de seguretat efectivament no arriba mai. Davant la gravetat dels fets, no es pot concloure un dictamen sense assenyalar als responsables. A més de ser una obligació nascuda pel mandat que ens va fer el ple de les Corts Valencianes. Els responsables són persones amb noms i cognoms, amb càrrecs, alguns encara gaudint de privilegis, com és el cas del senyor Camps. I sí, han passat 10 anys, tant de bo haguera sigut abans, però efectivament no ha sigut possible perquè el PP no ho va permetre, per tant, una i altra vegada en contra. Ara ja sabem per què. Massa vergonyes que ocultar. Massa. L'accident era previsible i evitable, en la mera programació d'una balisa a la velocitat límit del tram. Només calia preocupar-se per la seguretat en la circulació, invertir en serveis públics i no en fastuosos grans esdeveniments dels quals es traure mordides. S'ha fet un dany irreparable. Els éssers estimats no tornaran. Però avui sí que podem dir que el Parlament Valencià ha treballat per ells, per la veritat, pels seus éssers estimats, pel poble valencià, que té dret a conèixer què va ocórrer. I ara, avui, ja sabem qui són els responsables d'haver causat tant dolor. 43 morts, 47 ferits, 13 responsables.